Aquesta setmana ha arrencat el període de preinscripcions a l'Escola Municipal de Música de Banyoles que s'allargarà fins al 15 de juny. El projecte educatiu de l'escola potencia la música en grup en paral·lel amb l'estudi del llenguatge musical i les classes individuals d'instrument. Fa visible aquest afany que tenim de ser escola mixta, de que tota la música, qualsevol estil, s'ha de treballar i s'ha d'estudiar, sobretot a aquestes edats, l'especialització més endavant. El pla d'estudis ofereix diferents itineraris segons l'interès i la dedicació de l'alumnat. Una part important de l'oferta de l'Escola de Música de Banyoles es concentra en els cursos de sensibilització per nens i nenes de 3 a 5 anys i d'iniciació per als de 6 anys. En el primer es treballen elements com el moviment, l'educació de l'oïda, la improvisació i la creació musical a partir de contes i petites històries. Per altra banda, el curs d'iniciació suposa l'entrada progressiva dels nens i nenes a l'aprenentatge musical a partir de 3 activitats diferenciades: iniciació al llenguatge musical, cor petit i roda instrumental. L'oferta de places continua amb cursos que tenen dos itineraris diferenciats: el d'aprofundiment per als estudiants que volen continuar els estudis musicals al conservatori o a centres d'ensenyament superior, i el troncal per als que conceben els estudis com un complement a la seva formació. L'Escola Municipal de Música de Banyoles ofereix també classes individuals per adults amb la possibilitat de participar en les formacions instrumentals col·lectives. Els instruments que s'imparteixen actualment són baix elèctric, bateria, clarinet, contrabaix, flauta travessera, guitarra, guitarra elèctrica, piano, saxo, trompeta, trombó, violí, viola, violoncel i veu. Actualment l'escola compta amb 400 estudiants i 27 professors.